Estem vivint un canvi d'època i la societat demanda noves respostes. I el Partit Socialista està obligat a donar aquestes noves respostes. Per això hem decidit, des del Consell Polític, obrir un gran debat. Un debat que doni la possibilitat a tothom, sense exclusió, de poder aportar noves idees. Unes noves idees que el seu objectiu principal és millorar el nostre servei a la ciutadania. Volem que hi participin els militants, els simpatitzants, però també la gent en general. Volem que sigui obert a tothom, perquè el partit és una eina de la gent, és una eina de la societat. El partit el que vol és aconseguir que aquesta societat tingui benestar per tothom sense cap tipus d'exclusió. Per això és molt important que tots participeu, que vos impliqueu, i per això ara mateix vos explicaré com funciona aquest fòrum.